La trobada anual de blocaires interessats en el web 2.0 del Penedès tindrà lloc aquest divendres i dissabte al Vallformosa Winery Convention Center de Vilobí del Penedès. Sota el títol Enoturisme tindran un perfil molt formatiu adreçades tant a l'emprenedoria empresarial com personal amb el tema del turisme com a fil conductor. Mostrar la tècnica per fer tast de vi i cava online, les possibilitats de l'autocaravanisme, el turisme enogastronòmic, la mobilitat i la innovació seran alguns dels temes que es tractaran durant les jornades. Les xarxes socials són ara per ara un instrument fonamental en la comunicació de qualsevol negoci de caire turístic. La recomanació que tenim a través de les nostres amistats o de persones que tenen influència, que és el que es desprèn de les xarxes socials, moltes vegades té més acceptació que inclús una publicitat. Llavors el que hem d'aconseguir és estar presents a les xarxes socials, intentar que ens recomanin i intentar que no caiguem, diguem-ne, en un oblit i deixar només amb el boca-orella presencial. Tot depèn de l'establiment quines siguin les seves pretensions, però està clar que si algú vol créixer o no perdre els clients que té, ha d'estar present de totes. L'objectiu de l'esdeveniment és traslladar al conjunt de la societat el fenomen blocaire, les experiències i potencialitats de la societat de la informació i el coneixement mitjançant els blocaires penedesencs i les comunitats generades entorn dels seus blogs, gràcies a les eines del web 2.0 i a les tecnologies de la informació i la comunicació des d'una vessant social, ciutadana i participativa. Les jornades estan adreçades a blocaires interessats en el web 2.0 de les comarques del Penedès, però també de fora d'aquest territori i a tots aquells que volen introduir-se en aquest mitjà de comunicació. La idea des que va començar aquesta comunitat de la Penedesfera és que aquest esdeveniment anual servís com una trobada per desvirtualitzar tots els membres que volguessin venir, però sobretot per introduir totes aquelles persones que encara no estaven dins de la societat, tant sigui persones físiques com entitats, com qualsevol tipus o empreses que encara no havien entrat dins el món de la tecnologia de la informació i la comunicació, introduir-los dins i que n'aprenguessin i que sortissin d'aquest esdeveniment de les jornades ja amb una formació suficient com per anar practicant, perquè realment és un món que sí que pots anar fent cursos de formació, etc., però realment és un món que amb la pràctica és com es fa camí. L'organització de l'esdeveniment és a càrrec de la Penedesfera, que recentment ha superat els 900 membres i és secció TIC de l'Institut d'Estudis Penedesencs. En aquesta edició de les Jornades de la Penedesfera es compta amb la col·laboració de l'Organització del Consell Econòmic i Social de l'Alt Penedès per unir esforços en una conjuntura econòmica que ho requereix i enriquir encara més els coneixements compartits. Tots els actes són gratuïts, només cal una inscripció prèvia. Es podran seguir a www.penedesfera.cat i el hashtag a Twitter serà Penedesfera.